Hola, hola, amics de Creant un Oasi. Som en Ricard i l'Adriana i us volem convidar al nostre particular oasis. Ja sabeu, els que ens seguiu, fa 6 mesos hem començat a reconstruir una finca abandonada amb una masia de pedra en el seu interior. Hem començat posant ordre a l'exterior, hem aconseguit acumular aigua, tenim dutxa, un vàter seco, estem posant maco i donant color als voltants de la masia i en res començarem ja amb la casa. I ara mateix la nostra vida a l'oasis és així. Rentem els plats a pleno sol, rentem la roba a mà amb el sabó d'oli reciclat amb la recepta de l'abuela i dormim en un tipi. Estigueu atents als següents vídeos perquè totes aquestes imatges que heu vist us anirem mostrant els vídeos de com ho hem anat fent. Per cert. Tenim molta curiositat de saber des d'on ens veus. Des de on nos ves? Ens ho deixes en els comentaris i així podrem enviar-li una salutació al teu poble. Volem compartir les nostres experiències amb tots vosaltres. Ens acompanyes? Estem creant un oasis. Ens acompanyes? Regales un subscriure't i una campaneta!